Llorenç Serra Ferrer no haurà de pagar res a Biel Cerdà. L'expresident del Mallorca reclamava a Serra 12 milions d'euros per incompliment sistemàtic del pacte de sindicació que tenien entre ells. Aquestes cavalls ara, són imatges del judici celebrat a Barcelona el mes de setembre passat. Idò bé, avui s'ha fet pública la sentència que declara nul el pacte de sindicació que firmaren al seu dia Llorenç Serra Ferrer i Biel Cerdà. El pollancí té ara la possibilitat, si ho considera oportú, de recórrer aquesta sentència.